Sí, va des d'aquí on estem, que en diem estació de Miramar. Aleshores, va a la torre central, que se'n diu de Jaume I, el trajecte d'aquí a Jaume I són 652 metres, i exactament el mateix de Jaume I a la torre extrema, que se'n diu de Sant Sebastià. Aquí l'argument va ser la segona exposició universal de Barcelona del 1929, i es va començar, de fet, a fer el projecte l'any anterior. Es va acabar el telefèric l'any 1931 i a partir de llavors va anar funcionant una mica sense pena ni glòria, diguem-ne així, perquè en aquella època no hi havia massa en comú entre la muntanya de Montjuïc i la part de Mar Obert, que sí que tenien un nexe durant l'exposició pròpia. Aleshores, acabada la Guerra Civil, no estava greument danyat. Una de les cabines va anar a Paramar. El 1963 ja no està plert, es reinaugura el telefèric, i aleshores va anar fins a l'any 98, on va tenir lloc una restauració a fons de les torres. La disjuntiva era o desballestaven el telefèric o bé el feien nou. I aquesta disjuntiva va venir sobretot l'any 57, perquè es va estavellar aquí un helicòpter de la Navy americana, de la Sexta Flota, amb 9 persones a bord que van resultar mortes totes. I aleshores, quan que s'acabava de restablir les relacions diplomàtiques entre Estats Units i Espanya, Estats Units manaven molt aquí. Van dir, escolti, això o es desballesta o es fa nou. I van posar unes 300 o 400 tonelades de material nou i van fer les torres noves. Sobretot aquest telefèric actualment és visitat per gent estrangera, amb un tant percent molt gran, jo diria un 90% ben bé. Un 6 o un 7% restant per persones de l'Estat, i molt poquets, 3 o 4% de personal d'aquí. Potser per aquell fenomen que es dona de que quan un viu en una ciutat sempre té temps d'anar a veure allò, i per tant es mor sense anar-ho a veure.